Hola, benvingudes a totes i a tots, evidentment, si esteu aquí veient els nostres programes setmana tras setmana. Avui iniciem una ronda d'entrevistes amb dones que estan liderant col·legis professionals i entitats perquè ens expliquin la incidència de les dones amb els seus àmbits de treball i la seva problemàtica concreta. Avui us recordo que estem al programa Converses al Cercle 3 i que ens acompanya la Núria Carrera, que és la decana del Col·legi Oficial de Treball Social de Catalunya. Benvinguda, Núria, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per la invitació. Ens agradaria saber que ens expliquis una miqueta quins professionals representeu en el vostre col·legi. Sí. Aquest és un col·legi que té dos o tres trets que els diferencia molt. Un és que la majoria són dones. Fixa't. La majoria són dones. Quasi el 85% de les professionals que hi ha en el col·legi i en la professió, perquè no tothom està col·legiat, no totes, són dones. I és d'àmbit de Catalunya. I nosaltres, professionalment, la nostra feina és, si es tingués de definir amb dos o tres paraules, cuidar la gent i acompanyar-lo en la defensa dels seus drets socials, dels seus temes socials. Cuidar, acompanyar i defensar aquells drets socials que té la ciutadania. És una professió que és molt antiga, que Catalunya va néixer al voltant de la psiquiatria, de l'etapa d'en Sarró, del doctor Sarró, i que en aquell moment estava molt influenciada per les línies nord-americanes. Sí. I és una professió que trobareu en el sector dels hospitals, en els ajuntaments hi ha molts treballadors socials, i la seva missió o la seva activitat, quan algú vagi a buscar un recurs per a una persona gran, allà trobarà un treballador social. Quan vagi a buscar un recurs pel seu fill o per la seva filla, allà trobarà un treballador social. Quan tingui fills diferents o persones amb discapacitats, allà trobareu un treballador social. I en temes de gènere sempre trobareu treballadors socials. Per tant, és una professió de caràcter universitari. I en aquest moment la nostra Junta hi ha hagut un canvi. Els col·legis la seva missió és una missió també de crear cohesió a la societat. O sigui, els col·legis no són solament defensar el dret i els interessos dels seus col·legiats i col·legiades, sinó que juga un paper de donar cohesió a la pròpia societat. Molt bé. Tu per què creus que hi ha més dones en aquest cas? Que normalment a la majoria de professions sempre hi ha més homes que dones. Sí. Per què creus que és una professió potser majoritàriament de dones? Sí, perquè té a veure amb la definició del cuidado, de l'atenció a les persones. La idea d'atenció a les persones en els seus orígens estava pensat solament per les dones, amb aquesta idea que solament les dones poden cuidar. Fixa't tu el camí que ha donat, la possibilitat i la innovació que dona el pensar que el poder cuidar, el poder atendre les necessitats dels altres és una acció molt revolucionària en el sentit que millora molt la qualitat de la persona que estàs atenent. Això ha passat molt amb les infermeres també. I en aquest moment, esclar, ja estan apareixent la figura més masculina, no? Però n'estem molt orgulloses de ser treballadors socials. I els homes com s'han integrat? Com veuen la vostra professió? És molt curiós això, però se repite la història. Els homes s'integren intentant agafar comandament, com sempre. Aleshores, en els càrrecs... Això és a totes les professions. Totes. No passa solament en el treball social. I els trobes molt en el comandament. Tot i així he de dir, en favor d'aquests homes que s'apropen al treball social, que tenen un perfil diferent també, que són homes amb un perfil més femení, amb un perfil més divers i que en general són figures que estan molt ben ajustades en el projecte nostre.
Pensa que en el govern de la Junta de Govern del Col·legi també, naturalment, tinc més dones que homes perquè he intentat recollir el perfil de la col·legiatura, però els homes que hi ha a la Junta són homes que estan fent una aportació extremadament important per la nostra Junta, són homes joves, perfil jove, i que estan fent també amb nosaltres innovació. Molt bé, doncs ja et sembla, farem un descans, entrarem amb la publicitat, com a tots els programes, i tornem de seguida. 10 años juntos y aún sonreímos cuando nos miramos. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Bé, ja hem tornat ràpidament. Núria, m'agradaria que ens diguessis, ens expliqués una miqueta quines dificultats teniu amb l'actual crisi. Per una part, com a professionals, com qualsevol professional, i per una altra part, degut a la naturalesa de la vostra professió. Sí. Està bé que em facis, t'agraeixo que em facis aquesta pregunta perquè en aquest moment els nostres professionals estan passant una situació molt difícil i li passen per dues raons. Una perquè volen atendre les necessitats dels seus clients, dels seus usuaris, de les persones que tenen i no poden per falta en alguns casos de recursos o de temps d'atenció d'aquests recursos, que ara ho explicaré amb més deteniment, i dos, perquè la situació d'estrès que viu el conjunt de la societat amb aquesta crisi tan galopant, tan dura, fa que l'atenció que nosaltres estem fent a la ciutadania és de molt dolor. La gent està molt tensa, està patint situacions molt estressants i, per tant, els professionals que estan fent aquest rol professional estan visquent una situació de difícil encaix. I la tercera raó que hi ha aquest patiment és que faltaria més gent per atendre cada vegada més necessitats, amb la qual cosa són estructures que estan organitzatives, que estan molt tensionades i que fa que tensionen els propis professionals que les gestionen. És un moment difícil, però és un moment que nosaltres recomanem novament empoderament dels professionals. O sigui, estic convençuda, estem convençudes i convençuts que en aquests moments de gran canvi d'organització de la societat, de valors, els professionals d'atenció a les persones hem de fer i estem obligats a empoderar-nos, a tornar a buscar la nostra fortalesa interior professional per ser cada vegada més i millors, no? Per poder atendre les necessitats. Per posar-vos un exemple, per no fer tanta teoria, si la gestió, per exemple, de la dependència, de les persones amb dependència, doncs el circuit que en aquest moment hi ha, doncs és un circuit que, el primer de tot, obliga la llei, te'n vas amb un treballador social perquè t'ajudi i dictamini si és necessària una residència, per exemple, amb una persona gran o no, no? Quin és el nus ara? Doncs que es pot trobar molt més temps d'espera. Aquesta persona, una vegada l'assistent social i la família han decidit i han determinat l'ajuda que necessita la seva mare, per posar l'exemple, doncs es poden trobar amb molt més temps d'espera o es poden trobar que aquella ajuda que demanaven no tinguin i això fa un desgast molt gran per aquesta família i un desgast molt gran per aquest professional que vol donar un cop de mà i creu que és un dret d'aquesta persona tenir aquesta ajuda i que acaba no tinguent-la. Penseu que ara amb aquests canvis que està presentant el govern espanyol, el govern Rajoy, ajudes que estaven previstes per un grau de dependència determinat de les persones no vindran i aquí a Catalunya ajudes que estaven previstes i que ho estan per un grau de dependència s'allarga molt en el temps, el qual algunes vegades quan arriba ja hem fet tard, no? Aleshores, aquest tema, més enllà d'altres,
ens porta doncs, amb una gran preocupació. Fonamentalment l'atur. Ara us poso l'exemple, però l'atur ha fet que el perfil que nosaltres estem atenent en aquests moments és un perfil que ha variat. Abans era una població de pobresa. En aquest moment, més enllà de la població de pobresa, hi ha una classe mitja empobrida, que és un altre perfil. Que són, i de vegades són parelles joves, molt sovint, que ella i ell estan sense feina, que estan acabant les prestacions, que tenen càrregues familiars, que tenen càrregues de deutes pagant hipoteques, i per tant estem també aprenent nosaltres d'abordar i d'acompanyar a persones amb un perfil que tampoc teníem entrenament tant per poder atendre. Estem aquí ara. Déu-n'hi-do. I amb aquest perfil que dius, que és una classe emergent, un perfil emergent, hi ha alguna manera de reinventar-se, de trobar nous recursos o no? Vull dir, veieu que fins i tot amb aquesta nova necessitat no hi ha noves iniciatives? D'atenció no hi ha noves iniciatives en aquest moment. O sigui que estem davant d'una crisi extraordinàriament important que els experts, jo personalment, que ja tinc molts anys, t'asseguro que no l'havia viscut mai, i que els que expliquen d'economia i de crisi confirmen que estem davant d'una situació extrema. Però jo crec que on ens equivoquem, des del punt de vista estratègic o polític, de gran política, més enllà de les polítiques de partit, és pensar que més enllà de que hem de comprimir la nostra despesa, que és òbvia que hem d'evitar fer gastos superflus, a la vegada hem de fer una inversió superior amb un grup de col·lectiu que necessita, justament per aquesta situació crítica, prioritat 1 i fer més inversió de la que fèiem fins ara. Llavors, aquest moviment és un moviment que no s'ha fet encara. O sigui, hi ha una comprensió, hi ha una disminució de despesa, però a la vegada encara no es nota i no es veu la tendència de que hi hagi una inversió amb els col·lectius més desfavorits. I en aquest cas la classe mitja està començant a patir aquesta situació. És curiós com les dones, i parlant de gènere, segueixen sent dones també en aquest col·lectiu que t'estic parlant, però amb el col·lectiu de més marginalitat també, les que estan lluitant pel seu futur, per elles i pels seus fills i pel seu entorn. O sigui, la dona segueix sent un instrument de canvi, de millora. O sigui, la dona és portaveu, es converteix, i no t'ho dic perquè sóc dona, sinó perquè amb els meus anys d'ofici, que també pel fet de ser dona sé de què parlo, però amb els anys d'ofici hem pogut veure com elles gestionen el canvi en la seva vida familiar i professional. I és així. Jo recordo que hi havia temporades que vaig estar per altres moments professionals meus veient polítiques a Sud-amèrica i era un moment de canvis, intents de canvis revolucionaris a l'Amèrica Llatina i tot eren dones. O sigui, i aquí les dones seran... Estic convençuda d'això. Sí. Bueno, de fet, les dones, com que sempre hem viscut, hem hagut de lluitar amb els nostres... Estem molt entrenades. Et portem a entreno. Tenim sabidoria en la pràctica diària. Jo crec que sí. Núria, i com veus el futur dels vostres professionals? El futur, des del punt de vista professional, li auguro un bon futur. Perquè crec que nosaltres teníem una professió d'universitat de nivell mig, ara som universitaris de ple dret. Això ens permetrà fer molta més investigació i desenvolupament i no és un tema menor, perquè som molt bones i bons a l'acció directa, però ens convé emetre i fer divulgació dels nostres coneixements. I això es produirà. I la segona és que, desgraciadament, hi ha moltes necessitats socials i, per tant, és una professió que no, jo crec que no està amenaçada en el seu itinerari acadèmic
i que durant anys tindrem, no solament a Catalunya, sinó a tota Europa, serà una professió que encara tindrà un llarg recorregut. Doncs no sé si vols afegir alguna cosa més o... Sí, jo dir-te que moltíssimes gràcies per la invitació, que em dirigeixo no solament a les dones, sinó a tothom que ens està escoltant, i que són professions que animo a que s'hi apropin pensant que podran ser ben escoltats i ben atesos i ben ateses, i que el nostre compromís està en el servei de la gent i que, per tant, gràcies per la teva invitació. Gràcies a tu, Núria, per acompanyar-nos. Esperem que tornis en un altre moment. Quan vulgueu. I a totes vosaltres i a tots vosaltres, doncs gràcies per seguir-nos dia tras dia i us esperem amb el proper Converses al Cercle. Una abraçada a tots plegats.